Avui presentem aquesta proposició, que és una proposició d'aprofundiment democràtic, per damunt de qualsevol altra consideració, de defensa del dret a decidir de la ciutadania com a clau de volta de la lògica democràtica. Fa uns dies el rei anunciava la seva abdicació. Ho feia emmarcat en un procés de descrèdit i de degradació galopant de la monarquia, una icona fortament qüestionada d'un règim, el del 78, que viu avui un procés de final de cicle, d'esgotament. S'han tancat els espais d'avenç social i nacional que s'havien produït, que s'havien obert amb la lluita de tanta gent al llarg de molts anys. La reforma de l'article 135 de la Constitució, que situa els bancs per sobre de les persones, es carrega el contracte social. La sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut, el 2010, dinamita el pacte territorial. Avui la Constitució és paper mullat per les persones, en la seva dimensió de drets socials, i s'erigeix com un mur contra l'autogovern, en la seva dimensió territorial. L'esgotament del vell règim, de la vella política i les seves velles institucions obren una finestra d'oportunitat. Un escenari que, estem convençuts, s'ha d'afrontar avui, el 2014, des d'una dinàmica de procés constituent, de canvi constitucional, situant la lògica democràtica en el centre de tot el procés. Creiem que cal afrontar el nou temps en clau d'aprofundiment democràtic. El futur no es pot dissenyar ja des del tancament de files de les èlites polítiques del vell règim. S'ha de construir empoderant a la gent, fent possible l'expressió de la veu de la ciutadania. La gent ha de decidir. Ha de decidir la forma política de l'Estat, el model de societat, el model de ciutat i les relacions entre Catalunya i Espanya. Un procés constituent per decidir-ho tot, en tots els àmbits, per fer créixer la democràcia. Aquest és el plantejament de fons que hi ha avui en aquesta proposició. En aquest context, la forma d'estat, república o monarquia no hauria de quedar al marge d'aquesta lògica democràtica. L'abdicació i l'automatisme dinàstic poden ser constitucionals, però queden lluny dels criteris democràtics. Poden ser legals, però presenten avui greus dèficits de legitimitat. Avui, el 2014, un futur en més democràcia passa per un canvi constitucional i la convocatòria d'un referèndum sobre la forma política de l'Estat, on la ciutadania decideixi lliurement amb els seus vots entre república i monarquia. Volem referèndum perquè volem decidir en tots els àmbits, la forma política de l'Estat i el futur polític de Catalunya. I volem república perquè volem que la democràcia arribi també a tots els àmbits institucionals. Aquest és el sentit de la proposició i la fem aquí, sí, a l'Ajuntament de Barcelona, perquè creiem que Barcelona no pot quedar al marge dels nous processos polítics i de les noves demandes democràtiques. No ha quedat al marge en cap moment històric. Ben al contrari, Barcelona ha estat protagonista, ha estat sempre punta de llança, precursora de les llibertats. Ho fou l'abril del 1931. Va ser-ho amb les grans mobilitzacions veïnals i nacionals de la transició, i ho torna a ser avui. Als barris, la gent de Barcelona sempre han aixecat la bandera de més democràcia. Creiem, per tant, que som fidels a aquesta trajectòria i, sobretot, fidels al futur si avui l'Ajuntament de Barcelona, formalment, democràticament, majoritàriament, acorda reclamar al govern de l'Estat la convocatòria d'un referèndum per decidir entre república o monarquia. Aquesta és la proposició per la qual demanem el suport de la resta de grups municipals. Gràcies.